L'1 d'octubre va sortir bé perquè estava milimètricament preparat. I perquè estava milimètricament preparat amb tots els escenaris possibles. Amb tots els escenaris possibles. Quan diem que el referèndum el va fer la gent, estem fent antipolítica i crec que ens infantilitza. O sigui, el referèndum el va fer la gent com el Barça el fa la gent. Pere Martí estava dins del cotxe el dia 1 d'octubre quan es va fer el canvi a sota el pont perquè Carles Puigdemont pogués votar, no? Sí. És un dels episodis, diguéssim, èpics, dels pocs episodis èpics que vam treure aquell dia. Bueno, pocs. N'hi va haver més, però sí. Jo no sóc la persona que ha de defensar els polítics que estan a la presó i els exiliats, perquè crec que es poden defensar sols, però per mi era evident que sí que hi havia una hisenda pròpia preparada, sí que hi havia tota una sèrie de coses preparades, això és més que evident. Anar de farol vol dir vaig a pretendre que tinc estructures d'estat, no sé què, i no ho tinc. No, però és que sí que es tenia l'agència tributària, es tenen els Mossos d'Esquadra. Crec que hi ha vegades a la vida que has de saber callar per respecte a tu i per respecte als alres. Tothom té dret d'equivocar-se i que diuen qui té boca s'equivoca. Quan a més tens tot un seguit de gent que afrontarà ara penes de presó de 25 anys, clar, és que fins i tot parlar de que anàvem de farol és que és una mica decebedor, no? Fins i tot crec que no l'ajuda amb ella tampoc. Parlàvem amb Santi Vila l'altre dia i deia que Oriol Junqueras el dia 25 i 26 defensava també fer unes eleccions en comptes de declarar la independència. Ho vas viure així, tu? Jo crec que, en general, tothom va viure uns dies, diguem, de profund... Un dia pensava en una cosa, un dia potser en pensava en una altra. L'1 d'octubre, al migdia, hi ha una reunió a Palau on hi ha una persona, que no diré el nom, una persona molt important, que proposa aturar el referèndum perquè, literalment, aquests tios ens mataran. Una pressió amb informes, amb trucades, de que anaven a per nosaltres i que no tenien absolutament cap límit. A més, li haig de dir que aquell dia arriba una persona de Madrid, que ens diu que havia parlat amb 5 persones de Madrid i ens explica, efectivament, que aquests tios van a la guerra. O sigui, comença una guerra. No? És la guerra aquesta que li deia. O sigui, l'Estat havia decidit anar a la guerra. A partir de l'1 d'octubre l'Estat s'organitza i l'Estat comença una guerra. Estava dient en aquella reunió, que no ho vaig dir exactament en aquests termes, el que estava dient és, amb el nivell de confrontació que hi ha, que no és el que teníem previst, no podem anar a la guerra. A mi m'agrada molt la intervenció de l'Oriol Soler, entre altres coses perquè positivitza tot el que ha passat, no? Perquè no viu l'1 d'octubre i tot el que hem viscut amb agró, ni obrint-se en canal, com a vegades em sembla veure en determinats mons, no? Ho viu, si em permets, la confiança, i una cosa molt íntima, com ho viu mon pare, no? Que té ja una edat, que ha estat republicà tota la vida, i que mai s'hauria pensat que hauria viscut un moment com el que ha viscut, no? I el viu joiós. Estem a la llista dels països, en la llista d'espera dels països que tard o d'hora s'ha de fer alguna cosa. Evidentment, no estem en els primers de la llista, perquè ara hi ha molts problemes. Per mi la cosa més dolorosa que hem fet malament és no veure aquesta part tan important de la població que estava en contra de la independència, que va tenir por i que va reaccionar d'una manera que nosaltres no esperàvem. Nosaltres no estàvem sent suficientment empàtics amb tota aquesta gent i això és una miopia molt important que hem de reconèixer i és un error molt important que hem de reconèixer. Amb una lògica política convencional, com el Canadà o com Escòcia, sí que crec que tenim tota la legitimitat del món amb un 51% en un referèndum. Ara, amb una lògica tan informal com la nostra, nosaltres crec que tenim l'obligació de convèncer més gent i tenim l'obligació de ser molt més empàtics amb tota la gent que va passar por. Quan ho analitzes una mica veus que Mandela en el seu moment ja deia això. En el seu moment deia o som capaços d'abraçar els nostres rivals o no guanyarem mai.